Permeti'm, en primer lloc, felicitar-la per un article magnífic que és sobre el papiloma humà a la revista prestigiosa Mujeres y Salud. A mi m'ha convençut per no vacunar doncs, a les meves filles i m'agradaria, seguint el fil el que deia el Vicent, és a dir, no creu que haguéssim pogut retallar amb aquesta insistència, retallar de la sanitat pública, aquesta insistència de vacunació sobre les noies a partir del virus del papiloma humà? Jo li agraeixo molt aquesta pregunta perquè aquest és un tema que ara personalment a mi em preocupa especialment. Em preocupa especialment perquè aquesta vacuna no ha demostrat la seva eficàcia, és una vacuna que és experimental fins que no passin de 20 a 30 anys i a més hi ha problemes amb la seva seguretat. I que es doni una informació a les persones que diu, i vull dir la informació que rebeu els pares i mares de les escoles que ho envia la Generalitat, és una informació que diu aquesta vacuna fa prevenció del 70% dels càncers de coll d'úter. Això no és veritat, això no es pot dir. A lo millor fa prevenció d'això, però encara no ho ha demostrat, per tant això no es pot dir. I aquesta vacuna és segura, això no es pot dir. Hi ha casos molt greus d'efectes secundaris i per tant a la població se li ha de dir aquesta vacuna. No sabem si farà prevenció, esperem que ho faci i sabem que pot tenir rars, però efectes secundaris molt greus. I llavors es pot decidir amb coneixement de causa. Ara m'han informat que hi ha en marxa i també en el nostre país un programa o un estudi de la casa Merck on estan pensant una vacuna que sigui nonovalent. Això vol dir que l'actual, que és la vacuna Gardasil, és la de Merck, és una vacuna quadrivalent, o sigui, afecta o té com a objectiu el control de 4 tipus virals del papiloma. Doncs la vacuna nonovalent seria per 9 tipus i aquí hi ha problemes biològics perquè ja s'ha demostrat que com més tipus intentes controlar, més confons el sistema immunitari i menys resultats tens d'anticossos protectors. Si és que els anticossos són protectors, que tampoc no ho sabem segur. Doncs veiem, tot aquest context, aquí a Catalunya s'està promocionant aquest estudi. I ara m'ha arribat avui mateix, al dematí, un informe que diu a les noies ja tenim cobert i ara estan buscant en els nois que siguin voluntaris per participar en aquest estudi. Doncs jo aprofito aquest fòrum per dir que jo desaconsello això perquè poden tenir efectes secundaris greus i cap avantatge, perquè no sabem si al cap de 5 anys, al cap de 10 anys, bé, sí que sabem, al cap de 5 anys hi ha un terç de persones que han perdut els anticossos de la vacuna Cervarix, que és una de les dues. Al cap de 10 anys no ho sabem, per què? Doncs perquè encara no han passat 10 anys des de les primeres vacunacions. És a dir, que no només pot ser que no facin el que havien de fer, sinó que pot ser que aquesta protectivitat no duri el que és necessari per poder ser una intervenció efectiva a nivell de salut pública. Ja. Per acabar, el que és segur és que cal dir que el número de dones que moren cada any a l'estat espanyol i a Catalunya per càncer de coll d'úter no són distribuïdes uniformement a la població. Són dones que pertanyen a capa social baixa i cultural baixa, econòmica baixa i cultural baixa. Això què vol dir? Que com a estratègia de salut pública, si es dediquessin els diners que s'estan dedicant a pagar aquestes vacunes per anar a buscar aquestes poblacions que són les realment a risc, tu podries fer un impacte sobre aquestes morts molt més gran que el que farem amb aquesta vacuna. No sé si m'he explicat Però això són prostitutes. El Vicent l'ha convençut, el Vicent, fins i tot. Són prostitutes, són dones que no tenen accés a la sanitat, bé sigui per qüestió econòmica, perquè dius, home, però si és sanitat pública, tothom hi pot anar. No, senyor, si la senyora viu a dalt d'una muntanya, com baixa fins al poble? I més si ara li separes l'ambulatori d'allò, si ha d'anar a peu i no arriba perquè ha de treballar cada dia, si no arriba a fi de mes. Si ha d'agafar un cotxe, doncs no se'l pot pagar. Per tant, els motius econòmics al nostre país impedeixen l'accés a aquest cribatge, que és l'únic que és efectiu per prevenir el càncer.